Bé, doncs ara us deixo amb una part ben divertida, un podcast en directe que us ha preparat l'equip de la FEB i us despertarà una mica abans de l'últim moment de la taula rodona i el pica-pica. Vinga, fins ara! Aquest espai amb la plana major de la mentoria, d'acció social, amb l'equip de la FEB, amb el Fondo Sur, que està allà... Crec que es mereixen bona nota i han fet unes bones intervencions, la veritat. I res, bueno, jo sóc l'Aitor i aquí tenim a la Laia, que sirve per un roto i un descosido. I entre els dos doncs, presentarem aquest últim capítol del podcast 15+5. Que si no l'heu sentit, l'heu de sentir, està a YouTube, e-books i no sé què on més. On vulgueu. Exacte, on vulgueu. Per celebrar una mica els 15 anys de la FEB sobre temàtiques que estàvem treballant i que treballem a la FEB. Això. Quins temes? Molt bé, doncs en els darrers capítols, en el primer capítol la Laia era la convidada i ja s'ha quedat aquí com a presentadora, però vam parlar una mica sobre mentoria i tal. En el segon capítol vam viatjar a València amb les companyes de València i vam parlar sobre l'accés a l'habitatge dels joves i tal, amb el projecte CAPS. En el tercer capítol, els joves universitaris de Prometeus me la van liar parda i vam anar allà als estudis de la Pompeu, que també és molt interessant. I de què parlarem en aquest capítol, Laia? Doncs avui parlarem de voluntariat. Com no? Des del Palau Macaya pel mundo entero, fent el capítol en directe i per això tenim un superconvidat. Hem convidat una de les persones més expertes i sàvies que tenim a Barcelona, sense pressió, sobre el moment del voluntariat. Si us plau, que pugi a l'escenari l'Enric Cànovas. Un fort aplaudiment. Bones! Què tal, Enric? Com estàs? Bé? Sí, de moment bé. Bona pregunta. Ja m'heu posat una mica de pressió, un superexpert. No, per res. Bueno, per si no ho sabeu, l'Enric és el coordinador de Barcelona de la Federació Catalana de Voluntariat Social. Correcte. Molt bé, l'he encertat. I ha comès el gran error d'obrir un mail de la Laia. Quan obres un mail de la Laia només poden passar... És un marrón. Clar, és un marrón, però acostuma a ser divertit. Sí. Res, doncs et farem unes petites preguntes i això, espero que estiguis còmode. Sí, i així també ho espero. Per arrencar una mica el gel, explica'ns una mica qui ets i la teva trajectòria en el món del voluntariat. Doncs la meva trajectòria en el món del voluntariat. Començaré per l'actualitat i després tiraré cap enrere. Actualment, a part de ser el coordinador de la federació a la província de Barcelona, també estic en una entitat com a coordinador del voluntariat, com no podia ser d'una altra manera, que es diu ACID, l'Associació Catalana per la Integració i Desenvolupament Humans, on mirem de donar servei al col·lectiu de persones en funcionament intel·lectual límit. Llavors, la meva tasca és coordinar el voluntariat i, a part, també soc mestre de l'entitat i m'ocupo una mica de tot el que són les noves tecnologies, no? Que podríeu dir, són coses molt diferents, no? Bueno. Ara anem a tirar cap enrere. La meva trajectòria, la veritat és que m'he vist molt reflectit abans quan l'Aina explicava tot això, perquè jo ja tinc 44 anys, però quan estava en aquesta edat, als 16, jo trobava, clar, en aquella època no trobes a faltar l'acompanyament perquè no saps el que és, no? Tu veus que tothom, els teus companys sobretot, allò de la pressió, tothom tira cap a un costat, sembla que ho té tothom molt clar, i tu estàs perdent i dient, jo no tinc ni idea del que vull fer, no? I a més, ostres, és una decisió, en aquells moments ho vius com una decisió molt... Vital. Sí, clar, vital, no? Ostres, depèn del que decideixis, la teva vida anirà cap a un costat, cap a l'altre, i jo la veritat és que no ho tenia gens claríssim. I llavors a nivell professional ha sigut bastant dispar. Llavors, amb aquesta disparitat, una de les meves experiències professionals va ser de monitor de busseig en el passat. I aquí
sense jo saber-ho, perquè en aquella època no estava ficat en el món, vaig tenir la meva primera experiència de voluntariat. Jo era monitor de busseig i un parell de cops a l'any organitzàvem unes jornades amb una entitat que acollia persones amb discapacitats físiques i algunes discapacitats intel·lectuals. Llavors fèiem el que en busseig es coneix com un bateig. Anàvem a la piscina, en aquest cas a Sabadell, i fèiem unes jornades on els ensenyàvem a respirar sota l'aigua. Llavors, clar, aquí va ser un moment de canvi, perquè a mi sempre m'ha agradat molt l'aigua, però gaudir de veure aquesta primera experiència, que és una cosa molt màgica, la primera vegada que respires sota l'aigua, encara que sigui una piscina, és com màgia, no? Ostres, de cop i volta estic sota l'aigua i puc respirar. I veure les cares d'aquelles persones que no tenien l'oportunitat de fer això la primera vegada, era una cosa màgica. Dic, ostres, això d'ajudar a les persones, vull dir, és una cosa que em mou. Llavors, van anar passant feines de diferents tipus, de diferents àmbits, i va arribar un moment en què jo estava molt ficat en el tema del creixement personal, i en aquest sentit vaig estar com a voluntari en un projecte precisament d'acompanyament a joves d'entre 16 i 22 anys. Era un projecte pedagògic que d'alguna manera mirava de donar les eines que no s'estan donant o no s'estaven donant en el sistema educatiu. Educació emocional, educació en valors, finances, fins i tot. O sigui, coses d'aquestes que són pràctiques del dia a dia, però que d'altra banda a l'escola normalment no t'ensenyen. No sé si les donen per fetes o pensen que les ensenyaràs a casa. I aquesta va ser la meva segona experiència en el voluntariat, acompanyar aquests joves en 16-22 anys. Perquè clar, jo sentia que tenia que compartir aquest neguit i ajudar a d'altres joves que potser estan en la mateixa situació quan jo estava en els 16, i donar aquest acompanyament que jo no vaig tenir. De fet, em va agradar tant el projecte que l'any següent el vam implantar allà a Mollet. Jo soc de Mollet. Ho sento. No, res. Què has dit? Una broma. Has dit ho sento? Sí. Després em parla que és de Sabadell. Sabadell mala pell. Doncs això, i vam implantar aquest projecte pedagògic d'educació emocional i en valors allà a Mollet, i la veritat és que aquell any va tenir molt èxit. I era completament voluntari, ja m'estic enrotllant, no sé, perdona. Ens hem fet senyals de si m'enrotllo em fas Sí, jo a vegades començo a tirar i puc explicar una història... No, perquè és que tenia una altra pregunta, llavors així ho empalmo. Tu que ets coordinador de Barcelona de la Federació Catalana de Voluntariat Social, ja concretant a la federació, quina creus que és la principal funció que desenvolupa la federació? La principal, em puc dir diverses? No, la principal. Doncs no. No, pot ser. Mira, a mi, no sé si és la principal, però és la que a mi més m'agrada. A mi la que més m'agrada és la xarxa. O sigui, el fet que diferents col·lectius, però amb missions similars i amb els mateixos neguits, en el cas de la federació, el voluntariat, que es trobin, que creïn sinergies i crear aquest espai on es puguin conèixer, puguin compartir neguits, i de fet com a coordinador és una cosa que sempre batallo molt, no? O sigui, intentar fer esdeveniments on la gent es conegui. A vegades tinc la sensació, no només en el sector social, que ens hem tornat una mica a vegades individualistes, que defensem la nostra parcel·la i tot el que surt de la nostra parcel·la és com que allò no va amb nosaltres, que us haig d'explicar, que no ho sapigueu. Llavors, jo crec que és molt interessant que la gent es conegui, fins i tot gent de diferents àmbits, diferents àmbits en el sector. Llavors, no sé si és la principal, però és la que més intento jo transmetre o implantar com a coordinador. I una pregunta, Enric, l'altre dia llegia que avui en dia acompanyem les entitats a 350.000 persones més que fa 5 anys a Catalunya. Sí. Quines entitats són més grans en volum de voluntariat a Barcelona? No sé si tens la així més present. Home, així d'entrada et diria que Creu Roja, Càritas, així de les grans ara mateix no em ve cap al cap. Però clar, només amb aquestes dues, no sé, em pots xivar alguna, tu, Laia, que et sàpigues?
El casal, clar. Casal dels infants. Perdona, Enric, que si estàs veient després això, ens perdona, renyaran. Enric Canet. El casal dels infants de Roman. Molt bé. I res, és veritat que a vegades el concepte de voluntariat, no? Com que està una mica difuminat. Per tu, què és el voluntariat i quins trets característics ha de tenir el voluntariat? Mira, per mi, el voluntariat és un acte que fa una persona en el seu temps lliure, ¿vale? Evidentment de manera altruista, no és remunerat, perquè si no ja no és voluntariat, estem parlant d'una altra cosa. I sobretot és aportar el seu gra de sorra en un projecte. Aquí perquè estem amb el voluntariat social, però el voluntariat cultural, el comunitari, l'ambiental, vull dir, hi ha moltes cases i molta feina i moltes coses a fer. Llavors jo diria que el voluntariat és aquella persona que creu en una causa, que vol aportar i que sobretot la motiva. O sigui, jo no entenc el voluntariat sense que estiguis fent alguna cosa que t'agrada o que t'interpel·la d'alguna manera. De fet, jo a l'entitat hi ha vegades que m'arriben persones que potser no han respost a una crida, simplement em diuen jo vull fer voluntariat, no? I jo el primer que li pregunto és què t'agradaria fer? Perquè, clar, si poso aquella persona a fer un voluntariat d'una cosa que no li agrada, vull dir, això durarà 2 dies. I tenint en compte això que ens acabes de dir, aquests trets característics, ara et posarem alguns exemples d'experiències reals que es podrien considerar o no voluntariat. Llavors, tu ens has de dir si per tu és un voluntariat o no. Ai, senyor. Si vols, Laia, Sí, comences. començo jo. Em posareu nota després o com? Sí, això és un examen. Podeu, Vull dir, no... Vinga, va. Mira, primer exemple, el workaway, que es diu, que El és workaway. així, resumint-ho. Tu treballes normalment 4 o 5 hores al dia i a canvi et donen menjar i allotjament, per exemple. Vale. Som una parella d'alemans, tenim una pinta cada alemanys que no vegis, que vivim des de fa 10 anys a Catalunya i volem construir un petit càmping. Val? I hem de fer... Tot molt eco, sí, tot superguai, fusteta, hem de treure l'escorça de no sé on, plantar els tomàquets de no sé quantos, posar bé el terra de les cabanetes i tot això. Sarrapins, de tot. I aleshores necessiten gent per ajudar a fer tot això, a canvi et donen una caravana i el dinar. Com ho ves? Home, jo d'entrada diria que això no és voluntariat. Vull dir, si hi ha una... Si ens posem estrictes, si hi ha una contraprestació, llavors no estem voluntariat, perquè aquella persona ho està fent per allotjament o ho està fent perquè realment està animat pel projecte. No sé, tinc els meus dubtes en aquest sentit. Vale. Què tal? Ens serveix la resposta. Sí, bé. Un 6. No, és broma. Vale, la següent experiència és un tema una mica controvertit i són els viatges solidaris. Vale? Què vol dir això? Doncs que... És que no era fàcil, eh? No. Jo me'n vaig a Tanzània, me'n vaig a fer un safari a todo lujo, però abans decideixo netejar una mica la meva consciència i faig un voluntariat d'1 setmana a un poble de Tanzània. No em conec cap poble de Tanzània, em sap greu, però qualsevol. Vale. I bàsicament consisteix en compartir experiències amb la gent del poble, amb les nenes, a l'escola i tal. Perdona, compartir experiències? Sí. Què vols dir? Bueno, doncs fer tallers, ells hi diuen fer tallers, vale. Pues, no Ok. sé, això, compartir experiències. L'examen és teu, no meu. Interpreta-ho. Vale, llavors, això et semblaria un voluntariat? Clar, és que aquí has fet un comentari trampa. Has dit per netejar la Ja, consciència. perdó, no m'he pogut resistir. Al principi de tot, per Perdó, netejar la consciència. no m'he clar. pogut resistir. Home, a veure, si no haguessis fet aquest comentari, vale, i dius, mira, ja que estic aquí, aprofito i faig la meva aportació en aquest col·lectiu que potser és necessari i no rebo res a canvi, jo sí que diria que això és un voluntariat. Vale, doncs ho deixem així. He fet aquest comentari perquè últimament m'està fent molta ràbia, perquè a l'Instagram tothom em surt que s'ha anat a Àfrica i fa el seu voluntariat, es fa un tatuatge, Ubuntu, no sé què, i no... Mira, ja aprofito un moment. La veritat és que hi ha molts tipus de voluntariats i jo a l'entitat m'ho trobo molt i les motivacions per fer aquest voluntariat sovint són molt diverses. Hi ha vegades que hi ha gent que fa voluntariat, que aquí diríem més voluntariat, per exemple, el voluntariat jove. Ara, per exemple, a l'entitat tenim 4 persones que estan fent un APS.
estan aquí perquè han de fer l'APS, és obligatori, no és obligatori, és voluntari, no és voluntari... és Vull dir, pràctica hi ha molts motius per fer... Aprenentatge servei. Sí, ai, perdona. No. Hi ha molts motius a vegades per fer voluntariats i molts d'ells són molt lícits. Per això. Vale. Bueno, anem a la penúltima experiència, que és un voluntariat de Nacions Unides. No sé si sabràs, però Nacions Unides tenen un concepte... Bueno, crec que a França és una mica semblant. Tenen un concepte diferent de voluntariat. Per exemple, et llegeix una oferta de voluntariat. És una feina ben remunerada, 1.300 euros al mes aproximadament, i busquen una voluntària de l'ONU, experta en salut i nutrició, per UNICEF a Colòmbia. Clar, 1.300 euros a Colòmbia. 12 mesos amb possibilitat d'extensió. Això, tot i que porti el nom de voluntariat de l'ONU, per tu és un voluntariat? No. No? Vale. S'ha acabat el podcast, moltes gràcies. No. O sigui, hi ha un anunci de voluntariat on t'ofereixen 1.300 euros i te'n vas a Colòmbia. T'ofereixen una feina T'ofereixen de voluntariat. Sí. Sí, el voluntariat de l'ONU és... És així, no? T'ho prometo. Ja parlarem amb la gent de l'ONU. No, per mi això no és voluntariat, per mi això és una feina, no és voluntariat. Vale, genial. Doncs ens queda A l'última. mi em toca la fàcil. Monitor o monitora de Cau Esplai. Per mi això sí és voluntariat. Sí, no? Ah, anava a dir, a veure si la liarem ara, No Que hi ha molta gent de Caus i Esplai. Ojo, Començant per tu. Sí. Sí que és voluntariat, llavors. Sí. Vale, molt bé. Molt bé, doncs ara ens ha quedat bastant clar que és un voluntariat i et volia preguntar quin és l'estat del moviment del voluntariat ara mateix, si hi ha més persones voluntàries o menys que fa 10 anys, per exemple. Mira, en comptes de 10 anys, o sigui, aquí vam tenir un punt d'inflexió i això ho hem viscut, ho hem patit les entitats amb el tema de la pandèmia. Bueno, va ser un punt d'inflexió per moltíssims temes i el voluntariat no va ser un d'ells. Tot i que durant la pandèmia ens vam mobilitzar per mirar d'atendre aquells col·lectius més vulnerables, sí que és cert que les entitats vam notar una davallada. A dia d'avui hi ha algunes que potser, depèn de l'àmbit, hi ha algunes que potser s'han recuperat i han tornat a números d'abans de la pandèmia, però hi ha d'altres que encara estan molt per sota, depèn del col·lectiu. Encara hi ha moltes pors. La pandèmia també a moltes persones els ha servit per replantejar-se el que volen fer amb el temps lliure. Sembla ser que potser el voluntariat no és una d'aquestes coses. Llavors, el que sí que tinc la sensació és que a vegades el tema del voluntariat és una mica invisible per la societat. O sigui, crec que cal molta pedagogia encara per explicar què és el voluntariat i què no és el voluntariat, perquè la gent sovint no és conscient de la tasca que es fa al voluntariat i de les entitats. I, Enric, quins són els voluntariats que generen més interès, així en general? Els voluntariats que generen més interès normalment acostumen a ser els d'acció directa, els que estan en contacte, diguem, amb el col·lectiu. Hi ha altres voluntaris que potser estan a segona fila, com podria ser, jo què sé, una persona administrativa, que també hi ha voluntaris que fan aquest tipus, que no estan directament amb el col·lectiu, però els que normalment la gent més sol·licita, almenys parlo per l'entitat, és gent de l'acció directa, o sigui, entrar en contacte amb les persones. Això és xulo perquè en la diversitat està la riquesa, realment. I tenir persones de diferents generacions, diferents col·lectius, realment socialment és molt ric. I que la gent vulgui entrar en contacte amb diferents col·lectius, diferents àmbits, jo crec que és molt enriquidor i diu molt a favor de la societat. L'altre dia vaig veure un voluntariat molt guai que portaven el peto a l'Ajuntament de Barcelona, no sé en què consisteix, però que anaven passejant en bici a iaies i iaios. Sí, i anava el tio suant, la iaia una mica més ràpid, i el tio no puc més, però no, em va semblar molt guai, la veritat. O sigui, mira, precisament ara que comentes això, o sigui, dins de l'acció directa, jo et diria que els acompanyaments, o sigui, per exemple, voluntaris com els que feu vosaltres, jo crec que són els més demandats i amb la que la gent, fins i tot si és a una és quan la gent se sent més còmoda. Molt bé. I creus que ha canviat molt el concepte de voluntariat al llarg d'aquests anys? Què? Que ha canviat molt? No sé si abans era com
tenir una visió més altruista, potser, no? Mira, no sé si ha canviat massa, però jo crec que hi ha molta gent que encara té una visió equivocada del que és el voluntariat. De fet, no fa massa parlàvem amb un jove, no? I li estava parlant del voluntariat. Això del voluntariat, tal. Per ell el voluntariat, a dia d'avui, encara era agafar la motxilla i anar-te'n a un país, en alguna missió o fer alguna cosa així. Vull dir, per això dic que el voluntariat sempre es concebeix des d'una vessant humanitària fora del país. Jo crec que això, molta gent encara està encallada en aquest punt i no són conscients de que a la cantonada de casa potser tu pots fer un voluntariat i col·laborar a la millora de la teva comunitat més directa, no? I ara que parlaves de fora de casa, parlant d'Europa, o enllaço amb la Fiona que deia any europeu de les competències i tot això, creus que actualment les competències que adquireixes com fent el voluntariat estan valorades en el mercat laboral? Jo crec que cada cop l'experiència de voluntariat està més valorada, diguem, a nivell de currículum. Abans potser era una cosa anecdòtica, ara la gent sí que ho valora com una experiència que de fet ho és, perquè encara que tu no percebis una contraprestació, tu al final estàs fent una tasca i estàs treballant unes competències. Ara precisament estem en el punt aquell que aquestes competències siguin reconegudes i que es visibilitzin realment, que fer aquesta tasca t'ha portat aquestes competències, malgrat no hagis percebut cap prestació econòmica. I creus que això pot provocar una certa mercantilització del voluntariat? És a dir, que algú vulgui fer voluntariat només perquè em serveix el currículum, perquè ara es valora més. Creus que això pot passar? De fet, això ja passa, no t'enganyaré, això ja passa. Hi ha gent, per això et deia que hi ha moltes maneres de fer voluntariat i que algunes d'elles són lícites, no? Hi ha gent que potser, mira, per exemple, hi ha un noi que venia d'una carrera molt tècnica, que ve d'una carrera molt tècnica i que un cop s'ha posat a treballar s'ha adonat compte que és tot molt fred, no? En aquesta carrera molt d'enginyeria, que és tot molt fred i que no li agrada. I, d'alguna manera, volia fer un tastet del sector social. I llavors, jo quan el vaig entrevistar, em va dir, mira, jo això, però m'he trobat això, jo vull entrar en contacte directe, o que parlàvem abans, en acció directa, amb diferents col·lectius d'acció social. Llavors, per fer, diguem, un tastet, no? El que comentava abans l'Aina, que a vegades tenim que prendre una decisió sense saber realment què és el que ens mou, si ens agradarà, si no ens agradarà, i aquest noi va trobar el voluntariat com una via, diguem, de fer aquest tastet. Hi ha gent que potser en aquell moment està a l'atur, però per fer currículum ve a fer un voluntariat. Ja saps que aquella persona a la que trobi feina segurament desapareixerà, però mentre estigui a l'entitat, està fent una tasca, li està quedant el missatge que després ell d'alguna manera podrà difondre, que intenta difondre l'entitat o les entitats. Així que aquest perill que dius tu, en certa manera, ja hi és. Que després encara potser és més evident, el temps ho dirà. Doncs merci, Enric, per l'entrevista. No te'n vagis encara, perquè normalment tenim en els nostres podcasts càpsules pedagògiques, però aquest cop no ha pogut ser i us hem preparat un joc. Patiràs. Això, com ets coordinador de Barcelona, hem preparat un joc amb pistes que podeu participar al públic, i amb l'ajuda d'elles hauràs d'endevinar el barri de Barcelona al que ens referim. M'haureu d'ajudar molt, M'haureu d'ajudar molt. Mollet del Vallès. Ja ho sabem. Bueno, em sap greu. Per això li hem dit que patirà. No passa res. Bueno, a la sala hi ha moltes barcelonines i barcelonins, no? Segur que em donareu un cop de mà. Tens 40 persones per ajudar-te, vull dir, facilíssim. Llavors, seran 5 pistes, ¿vale? Si l'encertes a la primera ens has de donar 10 euros, a la segona 30... I així autofinancem el projecte. És el que anava a dir, just com us financeu, no? No, és bastant xungo, però si l'encertes a la primera, que ja t'ho dic que serà impossible, però bueno, són 10 punts. Si l'encertes a la segona, 8 punts, i teniu 2 intents, ¿vale? No sé si ha quedat clar, però bueno, comencem i anem tirant. Dale. Comences tu amb la primera pista? Començo jo. Vale, primer barri. Sí?
Sí, bueno, Vinga. un moment, tira la sintonia, sisplau, Eloi, que sempre he volgut fer això. M'ha robat el... Perdó, Jo també- t'he robat el proper ho faig jo. protagonista. El Perdó. proper ho faig jo. Molt bé. Vinga, comencem. Primera Vinga. pista. Cada habitant d'aquest barri té una renta mitjana d'11.395 amb 6 euros. Pam, para, pam, pam. Sara Pedralbes, Ta, Sara ta, Sarrià... ta, ta. No, de moment no. Demanarem una altra. Ja, tan ràpid? Vale, vale. Home, tan ràpid. Bueno, Si jo no la sé i miro al públic i hi ha un que em fa així... ¿Qué me están contando? Hi ha algun que m'ha fet així en plan... Podeu anar dient, vale? Però teniu, o sigui, heu d'arribar a un consens i dir dos, Vale, teniu dos sí, oportunitats. podem fer debat i després quedar-nos amb una, no? Sí. Vale. Ah, no. No. No, perquè m'avisen que no tenim aquesta dada. Bueno, això, la primera pista era que cada habitant té una renta mitjana d'11.395 euros, vale? Que poden ser tots els barris de Barcelona, quasi, menys Sarrià Pedralbes. Segona pista és una captura de Google Maps. Fàcil. A veure si surt aquí. Aquesta no és, Uep, Can Ramon. Si heu anat a Can Ramon, sabeu quin barri és. Bueno, aquí veig a la muntanya, això, i molt de pujada. Això què podria ser? Guinardó? No? No, perdoneu, Pot ser el Guinard És que aquí Bronx? hi ha gent de Guinardó que s'ha ofert. Clar, perdoneu els de Guinardó, Ah, Carmel. Podeu anar dient i algun encertarem, no? Carmel, què tal? El Us heu Carmel posat bé? tots d'acord, Vinga, va, anem a dir. Sí, resposta definitiva? Carmel. Molt bé! Brutal! Jo els aplaudeixo amb ells també, perquè si fos per... Molt bé. Bueno, us dono les altres pistes perquè Vinga, dale. em ve de gust, simplement. És el barri amb més habitants nascuts a Andalusia. La quarta pista era que cada 11 de setembre es realitza un homenatge a un dels polítics més famosos de la història mundial a una plaça que porta el seu nom, Salvador Allende, i tot i no haver nascut mai al barri, Juan Marsé és la figura literària per excel·lència. Però molt bé, l'heu endevinat a la segona. M'haguessin ajudat molt, aquestes últimes tres. Tanco les dues primeres. Anem al segon barri. El preu mitjà del lloguer, pista 1, perdó. El preu mitjà del lloguer és de 11,34 euros al metre quadrat. Ara sí que ho Vinga, teniu matemàtiques. Claríssim, no? Vull dir... L'Aina deia abans algú de les mates, doncs vinga, ara és el vostre moment de... Què? Ni idea. 11,34 euros al metre quadrat. És molt, és poc? És poc, no? Jo crec que és poc. Jo crec que és poc. És molt? Molt, No, és poc. Molt poc. Ah, és molt poc. Molt poc. Sí, sí. I A veure, teniu dos intents, vull dir, si... llancem segona pista? Va, llancem Vinga, va, segona anem a... Eloi, llancem Anem a ser la segona conservadors. pista. pista. La segona La pista és... pista, sí, perdona, és una foto antiga del barri. Hosti. Què? Com us quedeu? Torre Baró. Torre Baró. Baró de Viver? Això és el nom del... Sí, Baró de Viver? Sí. Sí, Torre Baró encara hi arribava, però... que té parada de tren i tot, Baró de Viver. Bueno, és aquesta? És Baró de Viver? No és Baró de Viver! No, Bueno, no és vinga, Baró de Viver, teniu- us queda una oportunitat. I jo he sentit coses, Sí, jo també he en el sentit coses, públic. però... He sentit coses que... Bueno, ja. Tercera pista. Vinga. El seu eix principal és una rambla. El Raval? No? A veure... La? Rambla Prim. Rambla Prim. Però Rambla Prim no és un No barri. és un barri. El barri que és Besòs? És Besòs, el barri? Sant Martí? Sant Sant Martí Martí és un districte. districte. La Jo que per allà vol dir alguna cosa, No no? és Besòs el barri? Em pensava que era Besòs. No? Resposta definitiva. No és Besòs el barri? Laia, però no donis més pistes, sisplau. Sí, no? Besòs? Besòs és el nom del barri, no? Bueno. Uep, a veure què diuen per allà. Ah! Besòs Maresme.
I molt bé! Encertat! Aquest... Tirarem la Crec que aquesta imatge tan bonica és el camp de la Bota, si no m'equivoco. Potser sí que m'equivoco, però... Quedaven dues pistes més. Una és que el 2004 el barri va patir una gran transformació amb la construcció d'una nova zona que allotjaria el que havia de ser un dels grans esdeveniments mundials, malgrat el rebuig de les entitats veïnals. I la cinquena, que porta el nom d'una comarca de Catalunya, el Maresme. El Maresme. Besòs Maresme. Aquesta era bona, aquesta. Aquesta i aquesta està a la definitiva. Les altres últimes, però què? Molt bé, la veritat que esteu encertant Ràpid, molt. ràpid. No pensàvem... No. Sí, més bé el públic que ho Enric s'ha de dir, Jo aquí però bueno. simplement recullo el Fail, feedback. fail. Vinga, anem amb el tercer barri. Dale, vinga. Primera pista. El 50,6% de les joves no tenen estudis postobligatoris. També podrien ser uns quants, ja us ho diem ara. Vull dir que... Vinga, va, anar, segona. Segona pista. Sí, perquè amb aquestes dades Doncs posarem una altra foto antiga del barri. A veure, què és? Hosti, noi. No es veu un habitatge, amb tota la... Això és un polígon, no? És Mollet del Vallès? Podria ser Mollet. Ostres, això ho veig molt industrial. Ha de ser algú de perifèria, no? Comodín de la tercera pista. Bueno, no sé si em poden arriscar. Espera, anem a esfornar-nos una mica més. La Marina a les dues, la Marina a les dos... Vinga, va, tenim dos, no ens la juguem. A veure, els tongos del final... És la Marina? No és No la Marina! és la Marina. Fora! Vale, doncs següent pista. Et queda un intent. Vale, aquesta jo crec que és o per la gent que ha estudiat història, que aquí en tenim algunes, o per la gent... Sí. Calla, Hem anat a fer mal. Amb sort, no? A veure, porta el nom de l'alcalde de Barcelona durant la dictadura de Primo de Rivera. Als anys de la República, el barri va canviar el seu nom pel de Pi i Margall i amb el franquisme es va tornar a imposar el nom actual. És a dir, el nom actual... Que no sabem encara. Que no sabem encara, és l'alcalde de Barcelona durant la dictadura Primo de Rivera. Vale. I això. Alguna historiadora o historiador per la sala? I que l'hagués aprovat? Què? O sigui, el nom d'ara és el el de- nom de l'alcalde de Primo de Rivera. Sí. El nom del barri. Sí. Sí. Barris del nom de persona no deuen haver tants, no? Ara, vinga! Heu de donar una resposta, si no la Fiona s'enfadarà. Què? Algú s'anima a dir alguna cosa? Espera, que estic pensant... Poblana, no, clar, ha de ser el nom. Porta el Que nom d'una sapigueu que jo l'he sentit, persona. Un moment, la mina és Sant Adrià del Besòs, o sigui que no és Barcelona. Clar, ha de ser, exacte, ha de ser el nom... Tenia un nom una mica estrany. A veure què és... A veure... Ah, clar, la que hem dit abans, no? Sí, a algú li sona aquest com a alcalde. És que, clar, els altres barris no Apa, tenen... buscant aquí A al veure, Google. resposta definitiva, en 5 segons. Vinga, va, Baró de Viver. Aquí dice Hospitalet. Ui, Hospitalet. atenció, surten... Hospitalet no és Barcelona. Estem a Barcelona. Baró de Viver. A veure, resposta definitiva, Baró de Viver. Baró de Viver a la 1, Sí. Baró de Viver a les 2, Sí, Baró de Viver va, a les 3. a tope. Baró de Viver! Clar, és que realment barris, jo tampoc els conec massa els noms, però que tinguin nom de persona, vull dir, realment no n'hi ha tants, No, per no dir i cap. Baró de Viver tampoc és gaire nom de persona. Massa de persona tampoc, no, sona molt de raro. Baró. Sí. De Viver. Bueno, les altres pistes, si t'interessen, és que durant els últims anys milers de skaters visiten el barri assíduament, perquè han fet un skatepark, i que està molt a prop del Nus de la Trinitat. Exacte.
Molt bé, doncs ja estem arribant al final d'aquest capítol, així que, sisplau, acomiadem a l'Enric. Creieu que ho ha fet bé o no? Sí, ja està. Molt bé. Doncs un fort aplaudiment per l'Enric, sisplau. Bueno, i un aplaudiment pel públic, que també ho ha Sí, fet un molt bé, aplaudiment per vosaltres, també. Molt bé, doncs abans ens quedem tu i jo sols aquí a l'escenari. Abans d'acabar, sempre a cada capítol fem com una petita agenda cultural, que normalment la fem pels tàndems, per les voluntàries, però bueno, són plans accessibles i gratuïts que es poden fer a la ciutat de Barcelona. Per exemple, el que més m'agrada d'aquest mes de maig, la nit dels museus. El dissabte 13 de maig, en comptes de Netflix, us aneu a un museu que estan oberts de 7 a 1 de la matinada i són gratis, així que ja sabeu. I demà, no sé si teniu algun plan per demà, però podeu portar la vostra cita Tinder a la Casa Batlló. I a més, no us haureu de gastar pasta perquè fan un espectacle de mapping i llums a la façana que ja veureu que és superguai i no heu de gastar res. Un altre plan molt interessant i amb caràcter social. Hi ha un nou festival d'arts escèniques que es diu Sacseig, i que vol qüestionar una mica els models de societat que tenim. Hi ha obres de teatre molt bones, com No és país per a negres, La revolta del liti o Siyahamba. Aquest no és del tot gratuït, però és accessible. Superaccessible. Sí. I a més els beneficis van per una bona causa. Doncs ja ho tenim tot. I per últim, aprofitant que estem aquí al CaixaFòrum del Palau Macaya, doncs del 4 al 31 de maig se celebra el festival En altres paraules, que podrem gaudir de vermuts poètics, clubs de lectura, hi ha espectacles, hi ha monòlegs, per exemple la Sari Vivant, que és una noia molt guai, i hi ha molts concerts. Així que res, aquests són 3 plans que podeu fer per aquest mes. I fins aquí ha arribat el nostre podcast 15+5. Moltes gràcies per Sí, moltes escoltar-nos. gràcies per acompanyar-nos. Us esperem a les xarxes perquè escolteu el 1, el 2, el 3 i si voleu repetiu el 4. Això. I I ens res, veiem a la propera. s'ha acabat, Merci. moltes gràcies.